Hola, soc l'Eva, de l'Escola Sagrat Cor del carrer Ribes de Barcelona, i ara us proposaré una activitat de llengua per cicle mitjà o cicle superior per fer en família. Es tracta del següent. El primer participant diu una frase qualsevol. Per exemple, el meu pare va anar a Cuba a comprar unes patates. Quan acaba la seva frase ha de dir trisca, trisca, pensa bé i arrisca. I així ell acaba la seva actuació. Després ve el següent. El següent ha de dir la frase que ha dit el pare, la seva i aquesta frase final. Per exemple, el meu pare va anar a Cuba a comprar patates. Es va trobar a un senyor i li va dir que no en tenia. Trisca, trisca, pensa bé i arrisca. I així anem fent, de manera que cada vegada serà més llarg. Sobretot, recordeu de fer la frase trisca, trisca, pensa bé i arrisca. Aleshores, en el moment en què algú s'encalla o no recorda o s'equivoca, qualsevol dels participants pot aixecar la mà i dir corregeixo. I aleshores ha de corregir, ha de tornar a dir el que havia de dir l'altre. Si ha corregit correctament, té un punt positiu. I el que s'ha equivocat té un punt negatiu. I així anem puntuant. A veure qui és el guanyador. I això és tot. Moltes gràcies. Adéu.